Hola, soc Carlos Casterà i us vull presentar el microprojecte Sortides Pedagògiques dels 2 PFI de l'Institut de l'Ebre. Inicialment, aquestes sortides les preparem com visites turístiques i després li traiem rendiment pedagògic. Durant el primer trimestre hem fet 3 sortides. La primera, el Castell de la Suda, la segona, Reials Col·legis, Call Jueu i Jardins del Príncep, i la tercera, Centre d'Interpretació de la Festa del Renaixement i Avançades de Sant Joan. Com a tutor d'un dels PFI, a més, treballem les eines TIC. Per exemple, relacionat amb això, durant la segona sortida vam realitzar una sèrie de fotos, vam preparar el contingut que utilitzaríem i la seqüència de les imatges i vam fer un vídeo, un producte digital centrat en esta segona sortida. Visitarem els Reials Col·legis, el Call Jueu i els Jardins del Príncep. Amb aquest producte, l'alumnat fa recerca d'informació, aprèn eines informàtiques i, a més, pot difondre el que ha fet, el que ha après, amb un simple enllaç. Això ha permès a l'alumnat conèixer la ciutat de Tortosa i la seva història. Al nostre alumnat li agrada sortir de l'aula i aprendre al carrer amb els seus companys. Estar en grups diversos i multiculturals. Tenim gent d'Hondures, Marroc, Senegal, Gàmbia, Guinea i, com no, també gent de Terres de l'Ebre. Com he dit abans, després de les sortides, l'alumnat fa recerca d'informació per a continuar l'aprenentatge. A més d'aquest producte digital o vídeo, com a segona tasca relacionada amb la unitat formativa TIC, treballem el concepte de la producció de contingut digital amb croma, la realització de vídeos amb croma o amb la tècnica stop motion. Us deixem amb el projecte Stop Motion que hem realitzat enguany. Salutacions i gràcies!